Eh, ara bé, crec que és important també eh, no oblidar que si nosaltres no incorporem una, una bona part dels, dels nostres simpatitzants, dels nostres militants i dels nostres votants, que, que alguns d'ells eren és ciutadania, és poble, és gent que, no, que, estava una mica, que vivia una mica d'esquenes a la dinàmica política catalana i mirant més a la dinàmica política estatal, no hi ha canvi a la correlació de forces ni tan sols a Catalunya precisament perquè jo crec que nosaltres incorporem, nosaltres incorporem gent dient-lo... Jo crec que aquestes categories de vegades es queden curtes, però jo crec que nosaltres, en, aquell, en aquest nou espai polític català, incorporem gent que d'altra manera estaria en el que s'ha anomenat l'unionisme. I la incorporem en clau democràtica i en clau plurinacional. I aquesta és una contribució que és l'única capaç de canviar el tauler polític català i de trencar aquesta situació com de blocs que, no, que sembla que no permet doncs, sortir d'aquest bucle en el que porta temps, o crec, des de fora, ho dic amb molt de respecte, però crec que aquest bucle que porta temps la, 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 política, la política catalana. Jo crec que nosaltres aportem un component eh, que em sembla que, que quantitativa i qualitativament pot marcar, pot marcar la diferència que pot ser per Podem o per Podemos s'ha acabat, acabat plantejar la política com, com un tot o res. Ja no arribaran escenaris de tot o res. Eh, nosaltres vam néixer amb aquesta idea, vam néixer amb, amb aquesta idea aplicada només cap a fora, sinó també al nostre model organitzatiu del tot o res. Aquesta idea eh, molt, que, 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 ha tingut molta força entre nosaltres, que encara la té, eh, de, de, de la política com un plebiscit permanent, Uh, jo crec que ha que ha la seva funció i ha complit ha, ha una etapa. Tot el dret a intentar una via unilateral, el que jo crec és que uh, sense canviar la correlació de forces a Espanya, sense canviar la correlació de forces a l'estat espanyol, serà molt i molt difícil, crec que és una via gairebé diria que tancada, la possibilitat d'un referèndum que tingui efectes institucionals. Uh, però això no és una... No és una crítica a la legitimitat que pugui tenir aquest camí, sinó a l'efectivitat o, o al punt d'arribada que pot tenir aquest camí. Jo crec que Catalunya no ha d'esperar, però sí, hi ha d'intar o sigui, crec que és una demanda majoritària de la societat catalana crec que és una demanda... Crec sobretot mira, més enllà de que sigui majoritària, és que no hi ha cap altra alternativa. És que els que estan negant la possibilitat o els que estan negant la, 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 la... Sí, la possibilitat del referèndum, no estan proposant cap altra cosa. És que no hi ha cap altra proposta de l'altre costat. Vull dir, ningú està oferint res. Eh, I llavors crec que no hi, ha, no hi ha una altra alternativa que un referèndum amb garanties. Però crec que les garanties no només es guanyen aquí. Les garanties també es guanyen amb, una, amb un canvi polític a l'estat espanyol que sigui capaç d'obrir les portes doncs a reconèixer la plurinacionalitat que per mi és necessàriament reconèixer que en un estat plurinacional les parts han d'estar de juntes només si aquesta és la decisió democràtica de cada una de les parts. Sí, jo crec que és legítim i que s'ha de fer. Eh, jo crec que és legítim i que s'ha de fer. Eh, I que si és molt hipòcrita que des del govern espanyol s'estigui exigint que pari o que s'aturi la unilateralitat quan no s'està oferint cap altra alternativa perquè hi hagi alguna relació bilateral. Vull dir, si tu no vols la unilateralitat, has d'oferir alguna cosa per obrir una negociació, per obrir una relació. Però és que no s'està oferint res. Però quan dic res, és res. Vull dir, no sé si algú ha sentit parlar alguna cosa sobre la tan, no, tan comentada operació diàleg de la vicepresidenta del govern. Però que jo sàpiga, no porta cap proposta. Vull dir, té un nom, és Operació Diàleg. Però no porta cap altra proposta. I llavors, si tu, no estàs, si tu li tanques la porta a qualsevol relació bilateral, estàs deixant només oberta la porta a la unilateralitat.